Parles de que contractar tècnics de recolzament per a solucionar els problemes que tenim ahí enquistats és malgastar els diners. Malgastar serà si no els resolen, però si els resolen jo crec que seran diners molt ben gastats. I torno a dir-te que això és el que jo crec que la gent va valorar, finalment. És que és tan evident l'intent d'enfrontar a la plantilla amb l'equip de govern que dona fins i tot un poc de risa. Jo, desafortunadament, he de dir que la relació en general és molt bona, l'ambient de treball és molt bo. Jo crec que aquesta percepció que tu intentes vendre de que així no valorem els tècnics, al contrari, n'hi ha gent molt vàlida dins d'aquesta casa, te dono tota la raó, n'hi ha gent molt vàlida, validíssima. Però un dels motius pels quals hem hagut d'anar a morir en molts casos a aquestes contractacions externes és perquè, com molt ben saps, o imagina que sabràs, hi havia una restricció en la contractació de personal marcada un poquet per la llei de pressupostos i com evidentment cada habilitat té un poc el seu criteri o té una interpretació de la llei diferent, en canviar les habilitats es considera que si les necessitats de l'Ajuntament així ho marcaven, sí que es podia contractar. Però mentre no hem pogut fer contractes laborals, és a dir, contractar personal addicional perquè no arribàvem a cobrir les necessitats que n'hi havia, l'única via que hem tingut ha sigut les contractacions externes. Parles de la qualitat dels currículums, de la gent que està així, que no posa en dubte en absolut, però jo crec que al veí, més que el currículum del treballador de l'Ajuntament, el que li interessa és la problemàtica del poble. I si tenen millor o pitjor currículum, però no arribem entre tots a resoldre aquests problemes i se solucionen amb gent de fora que reforça, que en ningú cas substitueix, per molt que tu intentes vendre-ho així, l'únic que fa és reforçar i fer tasques molt concretes que han sigut, diguem així, se'ls ha donat el vistiplau perquè no s'ha considerat que suposen una jornada, el substituir a un treballador de la casa per un extern, sinó que se'ls ha contractat per a tasques molt concretes, el que fan és recolzar la tasca dels treballadors de la casa, repetisc.